El dia que em vaig fer sòcia, no m'esperava aquesta sorpresa. Em fa il·lusió felicitar les festes i, quan hagi acabat, convidaré la Carmen a una tertúlia literària i un vis a vis. No ploro perquè estigui trista, però és que sóc de l'escola Flotats. Poso Déu per testimoni que el Tres Zeus desitja bones festes.